Ara no puc, he quedat amb la meva parella lingüística. Voluntariat per la Llengua és un programa que fomenta l'ús del català amb la creació de parelles lingüístiques formades per un voluntari o voluntària i un aprenent o aprenenta. La parella pot trobar-se presencialment o virtualment i parlar de qualsevol tema durant una hora a la setmana en un context relaxat i informal. Així, persones amb coneixements bàsics de català poden parlar-lo amb altres que ja el parlen habitualment. Informa-te'n a v-xl.cat 012. La millor resposta. Generalitat de Catalunya.